Fotografies personals de Laura Claramunt Garriga i família, 2 de juny de 2007. Primer àlbum de fotografies de Laura Claramunt des de nena a dona, 26 de maig de 2007. Destiny.
When you hold my hand. Santa Maria de Barberà, 9 de febrer de 1951. A la nostra estimada mare, amb el cor ple de joia et desitgem un feliç cumpleanys i al mateix temps que tot el transcurs de la teva vida puguem gozar-lo amb salut i felicitat, junt amb la companyia del nostre preuat pare, les teves filles que molt t'estimen, Maria Teresa i Laura Claramunt. Laura, del llatí laurus, significa laurel, llorer, i per extensió aquella que acumula saber i glòria, simbolitza els vencedors coronats amb llorer. Fi del primer àlbum de fotografies de Laura Claramunt Garriga des de nena a dona, 26 de maig de 2007. Continuarà.